La febre grana ha tornat. Des de primera hora del matí, desenes d'aficionats feien cua davant les oficines del Nàstic per aconseguir alguna de les 150 entrades disponibles per al partit de diumenge al camp del Huesca, acabat de pujar a primera i vital per mantenir els tarragonins fora de la zona de descens. Queden tan sols dues jornades de Lliga i els seguidors més fidels volen acompanyar el seu equip a l'estadi de l'Alcoraz, que serà una autèntica festa després de rubricar l'ascens a primera per primer cop a la seva història. Els aficionats més previsors han fet cua des de les 6 del matí. Yo ese día no puedo ir, el domingo no puedo ir. Y digo, bueno, pues la aprovecharemos y se la sacaré para un compañero. No, no, hace la comunión mi hija el domingo y no podré ir. A las 6:05. Tengo foto. Porque no sé, había muy pocas entradas, digo, no sé, igual a las 7, 7 y pico hay gente, digo, bueno, total por una hora.